Hola, jo us voldria recomanar un llibre que es diu Pàtria, de Fernando Aramburu, i m'estic acabant de llegir, m'agrada molt. Tracta sobre dues famílies que viuen en un petit poble, al País Basc, i on primer són molt amics i tot funciona molt, molt bé. Després, per causes polítiques, tenen diferències i inclús deixen de parlar-se, bé, i passen unes anècdotes bastant interessants, així que us animaria que, si ho podeu aconseguir, pues a llegir-lo i compartir la lectura. Gràcies.